Crec que jo vaig conèixer Creixem Junts a través del Facebook. Quan ho vaig veure, vaig pensar que era una bona idea perquè tot eren àudios. I aquest format em va agradar. Em va agradar que fos anual també, perquè era una cosa que tenia una continuïtat, no era un taller de 3 setmanes o un mes i ja està. Era una cosa a llarg plaç. Això també em va agradar molt. Aleshores, després, quan vaig veure el preu, doncs al principi em va tirar una mica enrere, però després vaig pensar que realment, doncs, home, hi ha molta feina darrere i la gent també ha de pagar les factures. Per tant, vaig pensar que era una cosa anual, que s'havien de fer les gravacions. A part de les gravacions m'agrada perquè a vegades amb alguns àudios fan recursos en PDF i crec que el preu està molt ben justificat i realment ara no me'n penedeixo gens d'haver invertit aquests diners. Ha sigut diferent d'altres tallers o formacions que he fet, que n'havia fet i també segueixo diversos blogs i així, perquè cobreix una varietat molt gran de temes. I realment són temes que en el meu dia a dia formen part, vull dir, que m'interessen. Jo he notat, sobretot, molt canvi amb el tema de gestionar els conflictes. Jo recomanaria Creixem Junts a les noves persones que es volguessin apuntar, principalment perquè són temàtiques que porten pau a casa.